El Parc Pompeu Fabra per fi podrà gaudir d'un espai de restauració per acompanyar les estones d'oci al parc, un espai que disposarà tant de serveis d'esmorzar com de dinars i sopars, i a més també serà punt d'informació amb rutes, activitats culturals i espais gastronòmics del municipi. Sí, bueno, ha arribat el moment. Esperem que la gent realment acabi venint, perquè clar, fins ara no hi havia res aquí, la gent venia, jugava, venia amb els nens, a passar el dia amb la família, però jo crec que falta un espai com aquest. I crec que serà una bona oportunitat per tota la gent això que vulgui gaudir de l'espai, perquè el millor que tenim aquí és l'espai. I després, la guingueta i el menjar que farem, que molt bo, estarà molt bo. Durant aquest mes de març estarà obert de dijous a diumenge i a partir de l'abril obriran de dimarts a diumenge. Durant el cap de setmana estaran oberts de les 9 del matí fins a les 11 de la nit. El dia de la inauguració, a part de beguda i menjar gratuït, també s'han organitzat concerts amb The Buckets Brothers i Miku. A part, també hi ha hagut un espai per als jocs infantils.